Els pròxims 4 i 5 de maig, la nova pista de patinatge de velocitat de Paiporta acull el Campionat d'Espanya de patinatge de velocitat, un campionat en el qual s'espera la participació de quasi 400 corredors. Un esdeveniment que per a Isabel Martín, alcaldessa de Paiporta, i tot el seu equip de govern és un orgull i reconeix el campionat com a una cita històrica per al poble. Bueno, la veritat que des de l'Ajuntament estem orgullosíssims i molt contents, no, de que el campionat de patinatge velocitat a l'EVI infantil i juvenil es pugui realitzar en Paiporta. Jo crec que això és una fita històrica i un logro que en bona part és gràcies a que tenim un club de patinatge velocitat en Paiporta, que ja té una llarga trajectòria, moltíssima experiència. Fa unes setmanes es realitzava també així el campionat de patinatge velocitat a nivell autonòmic, aleshores això ja li dona, pues, que està, han fet ja les pràctiques i ara, pues, en el següent pas, no, que és en un campionat d'Espanya. No? Isabel també parla de l'esforç de l'Ajuntament per a fomentar l'esport a tota la ciutadania i aporta una dada molt important. Aquest esport és un esport en el qual la dona té una presència contínua. Pues tant des de l'Ajuntament com des del club fomentem al màxim l'esport en el nostre municipi i és molt satisfactori, no? Veure com n'hi ha tot un bona part dels participants que n'hi haurà este cap de setmana en el campionat, seran paiportins, paiportines. Una de les xifres que ha donat també Carlos, no? És l'alta participació de xiques, de xiquetes en este campionat. De fet, en el nostre club, en el club de patinatge de Paiporta i Velocitat, bona part dels membres són xiques, no? I aquesta qüestió, no, el foment de l'esport femení, jo crec que també és molt positiu, sobretot en uns temps com aquest, no, que sembla que tinguem les dones, no, i aquest sostre de cristal. No? En la roda de premsa celebrada aquest matí en l'Ajuntament de Paiporta, també ha estat present Carlos Tomàs, president de l'equip de velocitat de Paiporta i entrenador cap de l'equip. Ha parlat de la importància d'aquest campionat per als participants, així com per al poble, per l'impacte turístic que va proporcionar. Pues muy importante porque dentro de lo que es las pruebas del patinaje de velocidad, es una de las pruebas, pues, de mayor rango, digamos. Después ya irían los europeos. Y luego dentro del pueblo, pues estamos haciendo un movimiento de gente en el que vienen 320 deportistas, pero si lo multiplicas por tres, pueden llegar a venir por acompañantes y todo, pues cerca de 1000 personas en el que durante todo el fin de semana van a estar aquí en el pueblo, bueno, pues viendo las carreras y también viendo el pueblo. Vicent Martí, president de la Real Federació Autonòmica de Patinatge de Velocitat, ha comentat en la roda de premsa el difícil que va ser aconseguir aquest campionat, ja que està molt disputat per moltes autonomies. Finalment, han sigut la Comunitat Valenciana i la localitat de Paiporta les elegides. Per nosaltres, sempre per una federació autonòmica és molt important. Al final, l'objectiu primordial nostre és organitzar competicions i gestionar-les, no? Com deia abans, este campionat d'Espanya de patinatge de velocitat és difícil d'aconseguir, més que res perquè són categories base, és la Copa Alerí i el campionat d'Espanya en categoria infantil i juvenil, claro, ja dic, és un campionat que sol·liciten moltes comunitats autònomes. Nosaltres, en la Comunitat Valenciana, ja en esta especialitat, en patinatge de velocitat, tenim moltíssima experiència en l'organització tant de trofeus internacionals com de campionats d'Espanya. Entonces, per a la Real Federació Espanyola de Patinatge som una garantia, no? I en este cas, la federació ha confiat en Paiporta, en el propi poble i Ajuntament de Paiporta i en el Club de Patinatge de Velocitat Paiporta, perquè també m'ho han demostrat, provada solvència, provada capacitat, no?, per gestionar un event d'aquestes categories.